obrador de la planificació i va fer que Tarragona tingui un pla que permet unes expectatives de població, penso jo, molt més grans que les que es poden esperar avui dia. Crec que es parla de 160 o 170.000 habitants, no? I clar, ara no els tenim i les estadístiques de població i les senyals econòmiques que tots els economistes veuen no van per aquí. Llavors, apostaríem per un urbanisme que, si es pogués revisar aquestes possibilitats de creixement a la baixa, diguem-ne, seria una cosa més bona pel territori. El territori no patiria, no es malmetria, i pensem que hi ha uns espais intersticials en el teixit de Tarragona que permeten que molta d'aquesta població que cabria en aquests enxamples pugui posar-se dins. A banda d'això, Tarragona fins ara ha donat esquena al mar. Això és una cosa que hi ha amb articles que han aparegut a la premsa aquests darrers mesos, com el de Joan Tous, que per exemple s'ha excusat de poder venir, que era el president del Col·legi d'Arquitectes de la nostra demarcació, ja posava damunt de la taula, no? Diu, excepte la tabacalera, tot el que més ha estat d'esquena al riu, i és veritat. I quan després s'ha de fer el dic per evitar les inundacions, ni la tabacalera dona al mar, no? Perquè ha quedat com enfonsat. Nosaltres, a nivell d'exercicis a la Salle, a l'assignatura de planejament de 5è i de 4, hem fet diferents exercicis de planejament per veure com Tarragona pot guaitar de cara al riu. Penseu en Lleida, que ha fet un canvi molt important en temes d'urbanisme, s'ha blocat davant del riu, ha col·locat l'escola politècnica, la universitat, tots els centres representatius, l'auditori, si ho reconeixeu, també estan allà i estan creant un eix molt potent. No cal parlar de ciutats com París i altres que no es poden comparar amb Tarragona, però sí que potser haureu de reconèixer amb mi que és veritat, que hem donat una mica d'esquena al mar, al riu. El POM aquest, ja té tendència a reconèixer aquest fet i estableix un sector de pla parcial que és l'Horta Gran, que és immens, que va des de la Via Augusta per dir alguna cosa, l'Avinguda de Roma fins a la A7, pràcticament, que permetrà tindre un pulmó verd molt gran, de diverses hectàrees, i una ciutat, diguem-ne, una zona residencial prou important en aquell sector d'allà. Aquí en aquesta fotografia no es pot apreciar encara, però sí que podem apreciar aquest altre sector d'aquí, que és aquest dels dipòsits que diem tots, no? De la CLH, em sembla que té un nom, de la química, en què aquest sector, que és un pla de millora urbana, que es diu, és un sòl urbà pendent d'unes sessions, d'una redacció d'un pla especial. Aquesta primera meitat d'aquí, que toca el riu, ja està previst que vagi destinat a habitatge. I en canvi aquesta altra meitat d'aquí, que està posterior i que dona l'esquena al resta de teixit industrial que veieu aquí, el polígon entre vies, etc., això està destinat a serveis, és a dir, a altres usos que no són els d'habitatge, per fer una gradació més suau entre la residència i la zona industrial existent. Jo penso que està bé. Ara bé, si l'Ajuntament no fa una acció decisiva per tirar això endavant a través del sistema de cooperació, per exemple, o d'expropiació, que ara us diré quines diferències hi ha, això no ho haurem mai fet, perquè si mentrestant s'està edificant el pla que vulgarment li coneixem com de l'IKEA, o el pla de la Budellera, o després es dispara el de Terres Cavades, o el de Colobrí, el de Colobret, etc., això no s'omplirà mai. Llavors és un tema de dir per on comencem, no? Igualment, els petits sectors que se n'hi diuen de plans d'actuació urbanística, les unitats d'actuació antigues, etc., que són trossos de sòl urbà que estan mig consolidades i que permeten encara obtenir equipaments o passar el sistema viari per connectar, per relligar teixits de la ciutat,
Això és molt difícil que ho facin els particulars. I algunes d'aquestes sí que estan pel sistema de cooperació, però moltes estan pel sistema de compensació. I així no s'ompliran mai. A veure, faig un apèndix amb aquest sistema que us deia. Perquè ens entengueu, per gestionar l'urbanisme, la llei, hi ha la llei del sòl que coneixeu, però la llei d'urbanisme de la Generalitat de Catalunya estableix uns sistemes d'actuació que es diuen, que és el de compensació per reparcel·lació, que consisteix en que tots els propietaris del mateix sector es posen d'acord. Si no es posen d'acord i n'hi ha un o diversos que tenen com a més de la meitat del domini del sòl, poden fer que els altres propietaris hagin de tirar endavant, però l'Ajuntament no hi entra. Ells fan la proposta de pla parcial, si l'Ajuntament veu algun disbarat el farà corregir, anirà a la Comissió d'Urbanisme de Tarragona i se suposa que tirarà endavant, sempre que hi hagi al darrere una economia dels propietaris que permeti com a mínim pagar l'aval que per començar ja s'ha de dipositar per demostrar que hi ha una solvència econòmica al darrere. Després hi ha el sistema de cooperació, que és aquest que l'Ajuntament és el que tira del carro. Quan veu que no tiren endavant els propietaris, o bé ja directament està fixat, o bé perquè pot tramitar un canvi de sistema, fa que si una actuació és necessària per a la ciutat, la programi i digui anem a començar aquest pla especial. I comencen, des dels serveis tècnics seus, o bé encomanant-ho amb un equip de fora, comencen els tràmits. Què passa? Que conforme es van fent despeses, aquests tràmits s'han de pagar. Llavors passa unes derrames a tots els propietaris afectats en la proporció de superfície que té cadascú i aquests han de tirar endavant. Que no poden, se'ls hi poden quedar a la finca, perquè la llei ho permet. I després hi ha el sistema d'expropiació, que és quan és una actuació urgent, que s'entén que és d'interès públic, que l'Ajuntament simplement pot tirar endavant, si té diners programats, per expropiar aquelles finques. Em sembla recordar, per exemple, que aquest tema de l'anell del Mediterrani podria ser que s'hagués fet així, perquè si no encara ara no el podríem tirar endavant les obres. Tot això que us dic és perquè si aquestes petites unitats que estan recosint tot el territori es poguessin desenvolupar, hi ha capacitat per posar gent molt semblant amb la bona part d'aquests plans parcials que es volen fer al costat. Us distraurem amb alguna altra imatge perquè això es cremarà ja. Aquest és el plànol del pla general perquè es feu una idea dels sectors urbanitzables. El que estan en taronja, això és el litoral, coneixeu una mica, el terme va per aquí dalt, l'autopista, en fi, tots els sistemes generals no em puc entretenir perquè ja sé que vaig tard, però, per exemple, això d'aquí és l'Horta Gran, perquè veieu una mica de què estem parlant. El tema de l'IKEA és aquest sector d'aquí que enllaça amb un sector de logística, són desenvolupament econòmic, com semblant amb aquest que hi ha al terme de Reus. Aquí comença el terme de Reus, aquí hi hauria l'edifici 112, i això és la T11, no? Perquè si algú em pot seguir, que no ho sé. Jo estic acostumat a veure plànols i no sé si em seguiu, però perquè es feu una idea, aquest és el sector d'IKEA, en què quasi bé la meitat se l'emporta la superfície d'IKEA, i la resta és on van els habitatges, les torres de 14 plantes, per exemple, no? Aquest és un pla que està aprovat i que està, crec, en vies de projecte d'urbanització, a punt de començar, més o menys. Aquí què passa en aquest pla? Que la llei de comerç de la Generalitat obligava que per poder fer superfícies d'aquest tamany haguessin d'estar al servei de superfícies de sòl urbà consolidat per la residència. Diguem-ne que és la torna, no? I per poder fer això m'has de fer aquests habitatges, no? No és massa normal, perquè busquen sectors consolidats, que es diu. Tot i així, encara que no estiguin aixecats els edificis, donaran permisos per poder fer això, perquè si no, no ho podrien fer. I per aquí tenim la Budellera, perquè es veieu l'impacte que té, és tot aquest sector d'aquí. Tot això són els barris de Llevant, que coneixeu, Boscos de Tarragona, Cala
terra romana, etc. Aquí tenim terres cavades, que és un altre paquet molt gros. Tenim en petitet l'Avinguda d'Andorra, que al costat d'això és petit i que sembla raonable perquè està envoltat d'edificació gairebé per tot arreu o per autopistes i altres que no podré explicar perquè em passarien. Això ja és per entrar. Això són exercicis que hem fet a l'escola a partir del Pla General per veure la capacitat que té de població a la ciutat. A través de plans de millora urbana, que són uns plans que desenvolupen el sòl urbà que no és estrictament possible donar llicència d'obres, doncs aquí en teniu tots aquests d'aquí, que tenen un número molt abstracte al costat, les hectàrees que tenen, i han fet un càlcul de població comptant un promig de 2,74 habitants per vivenda. Aquest número pot pujar i baixar. Cada vegada sabeu que la gent, als habitatges hi viuen una o dues persones, però també venen uns altres immigrants i se n'hi posen 7. Llavors hi ha càlcul sobre 3,2, sobre 2,75. Aquí tenim ja 8.500 persones que cabrien només emplenant aquests plans de millora urbana. Si ara anem aquí, tenim els plans parcials, que són aquests que s'han de fer, que ara són sol rústec, per dir alguna cosa, es passa a urbanitzable i es fa un pla parcial, s'urbanitzen els carrers, es donen permisos. Doncs aquí tenim que poden cabre-hi, teòricament, 68.000 persones. Aquí, per exemple, hi ha el 24, que és la Budellera, crec, que diu aquí 16.300 persones. Entrant en detall ho veuríem. N'hi ha algun que és aquest, el logístic, que us he dit que està més amunt de l'IKEA. Hi ha un pla parcial que crec que no es farà mai, que és aquest del sistema educatiu i universitari, el Parc Tecnològic, que està darrere de la Salle, a la muntanya de Sant Pere Sassalades, que està previst per poder fer ampliacions de la zona universitària de les químiques i d'altres facultats i equipaments que hi poguessin allà i que no computen perquè pràcticament no hi ha habitatge. Aquí tenim una denúncia del diari que tots recordareu, com aquest n'hi ha diversos, que diu Tarragona tiene alrededor de 10.000 pisos vacíos. El Pla General s'acompanya d'una cosa que es diu la memòria social, que és un document obligatori, que allí fa un estudi dels habitatges que hi ha, de la població, etc. I això ja es va haver de revisar a la baixa perquè van veure que la població baixava sobre les previsions. Però hi ha altres estudis de sociòlegs, d'economistes, etc., que van estudiant els pisos buits que hi ha. Naturalment, tots els pisos buits no responen a les expectatives dels tarragonins. Hi ha gent que vol anar a una residència aïllada i és comprensible, altres voldran unes parellades, etc. Però n'hi ha altres que, rehabilitant edificis sencers, es poden aconseguir donar població a molta gent i sobretot donar centralitat, que no hagis d'agafar un autobús per anar aquí a l'Ajuntament o que hagis de desplaçar-te a comprar en un comerç del carrer de la Unió agafant un autobús que està a un quart d'hora de distància. Això són reflexions de les que estem fent. Aquest és aquest pla parcial que us deia de l'IKEA, en què es veu aquí el que és l'anella dels Jocs del 2017. Això és el pavelló que ja quasi que està acabat, si ho recordeu tots. Aquesta coberta d'aquí, això és la pista d'atletisme, la passera que està feta també, i les ampliacions i reformes que es fan als altres llocs amb un gran parc verd que l'envolta. Aquí, això és la T11, aquesta part, aquí és l'autopista de la T11, l'autovia, i tot això és l'àmbit d'aquest pla parcial que té un número, que ara no recordo, de l'IKEA. Tota aquesta pastilla d'aquí és on anirà la gran superfície aquesta, que serà un monocultiu comercial, però d'una sola especialitat, que tots coneixeu, amb independència que aquí a la planta baixa d'aquests blocs de pisos de 14 plantes també hi haurà comerços. Aquesta és la cosa que està fent-se, sembla ser, i que em consta que hi ha alguna idea de recurs perquè sembla que surtin bastant inviables econòmicament o que aquests pisos hagin de sortir molt cars i ja veurem si tindran sortida
per les expectatives de població que vulguin anar exactament en aquest sector d'aquí. Aquest és l'Horta Gran, el riu, i com va entre l'A7 i l'entrada a Tarragona per aquí baix. Tot això és una zona inundable, però que amb dic se contindrà i es podrà fer un gran pulmó verd, i és una manera d'emplenar tots aquests barris d'aquí, de Ponent ja, amb la ciutat que està una mica d'esquena al riu. Aquesta és la zona que us he dit dels dipòsits de Camps, que deia jo, que tenen un altre propietari. Aquesta meitat és la que seria residencial i aquesta seria la de serveis. Aquí això està tret de la promoció del mateix de la Budellera, en què es veu que l'any 95 el Pla General ja establia aquests sectors que veieu aquí i com l'any 2013 s'unifiquen i es retoquen els àmbits d'aquest pla parcial de la Budellera, que és el número 24, i que va acompanyat d'aquest estudi amb una altra escala perquè vegeu el que és el centre històric aquí, Miracle, el barri dels Músics, Ciutat Jardí, la Vall de la Rabassada, la Budellera, i com aquesta peça és l'esglaó, segons la promoció, que permet relligar boscos amb el centre a través d'un sistema viari interior que no suporti la 340 antiga de la costa, diguem-ne. I aquí és on hi ha els números d'habitatges, de ràtios, etc. Una foto aèria perquè us feu idea de la verdor que hi ha aquí també. Aquí s'han trobat restes arqueològiques, s'han trobat temes d'interès biològic inclús i d'ambiental, però la veritat és que amb la llei a la mà podien fer el pla parcial, es va fer, i ara la Comissió d'Urbanisme sabeu per la premsa que ha donat un termini d'uns mesos per esmenar la plana i fer que això, demostrar que és viable, que els problemes de mobilitat que això generarà, perquè ja heu vist que són moltes persones que es mouran per aquí, podran donar sortida, que es podran connectar amb la A7, amb la 340, hi ha uns barris aquí com són la Cala Romana i els boscos que no estaven pensats al seu moment per poder darrere seu admetre nous creixements i que serà molt difícil de donar sortida a través dels carrers de 7 o 8 metres que tenen ara. Aquí veieu l'ordenació prevista, potser no és la definitiva, però pels qui no ho coneixen es faran una idea, que és de mena de rambla central, amb unes mansanes quadrangulars que agrupen edificis amb mansana que n'hi diem semioberta, que alguns edificis eren de moltes plantes, 13 o 14, i sembla ser que, fruit de les al·legacions que s'han fet, s'ha previst de poder baixar. S'està parlant d'una primera fase que agafaria la part d'aquí baix i deixar la resta per un altre moment, o els veïns voldrien que això es pogués desclassificar i deixar com està, però ara no em puc entrar més en fons. Aquí veieu un anunci dels veïns, diguem-ne, que no a la Budellera, però és més que normal. I llavors aquí tinc un exemple d'un exercici que van fer, d'aquests plans de millora que us deia que podrien fer l'Ajuntament si té ganes de tirar endavant, de fer de motor. Un d'ells que vam escollir fa 2 anys per tirar endavant a l'Escola d'Arquitectura era el que n'hi diem el PMU 14, que és el del Camí de la Verge de la Salut, que és un camí que arrenca d'aquí del Col·legi de Sant Pau, al davant, això és el Col·legi de Sant Pau, aquí hi ha l'aparcament de cotxes aquest de la grua, no? Doncs tot aquest sector d'aquí, que hi ha una cantera, és una cosa molt cèntrica. Penseu que la muralla està aquí mateix, el Camp de Mar, no? Tot això esteu situats, no? I això és la A7 que passa per aquí. Doncs, bueno, vam fer un exercici i tinc 5, me sembla, exemples diferents perquè veieu que, tot i donar uns paràmetres definitoris, hi ha diverses sortides de l'urbanisme, no? No és que siguin molt brillants, però, si em permeteu, a veure si ho trobo, això, aquí, aquest. Sí, aquest és l'àmbit d'actuació, una foto aèria, tot el que està aquí més vist.
I veieu, doncs hi ha un noi, el Ferrer, va fer un sistema viari en què permetia fer habitatges en filera, blocs separats, el que és blau són sistemes d'equipaments, és a dir, aquí veieu l'estudi amb carinyo de la secció, és un terreny difícil perquè hi ha la muralla, s'havien de construir